Vaig descobrir-ho molt petit. Amb 13 anys vaig descobrir que volia ser director de cinema. I des d'aleshores sempre me'n recordo, anava a l'Institut Albéniz i em deien, tu què vols fer quan siguis gran? Jo dic, jo vull ser director de cine. I el camí ha sigut aquest, ha sigut intentar-ho des de sempre. No hi havia escola, no hi havia lloc on poder aprendre o entrar en contacte, sobretot aquesta era la preocupació, entrar en contacte amb gent que tingués les mateixes aficions que tu. Estava sol. Jo anava al cinema, és a dir, vaig decidir que al final l'única manera que podia aprendre era anar al cine. El cine ha sigut, la sala de cine ha sigut la meva escola, la meva generació i les generacions anteriors. I a base de veure pel·lícules m'he anat formant un criteri i aprenent. ¿Por qué? ¿Quieres largarte también? M'agradaven les pel·lícules de l'oeste pels espais, els territoris aquells enormes, les relacions tan potents que hi ha en les narracions de l'oeste, no? Com un blanc intenten fer-se entendre o relacionar-se amb un indígena, els cavalls, la llibertat, el descobrir. I arrel d'allò em vaig començar a sentir absolutament envaït pel cine. Però realment el cine que a mi m'ha marcat és el cine social i polític dels anys 60 i 70. Quan ja no era un nen, quan ja era més un adolescent de 15, 16 i 17 anys, em movien lluites socials, em movia la injustícia i aquest tipus de coses. I em vaig sentir aleshores molt seduït per al cinema de Costa Gravas, de Fassbinder, de Bertolucci, fins i tot Visconti, que m'obrien portes que en aquest país, després dels 40 anys de franquisme, havien estat tancades, com l'homosexualitat, la prostitució, les debilitats humanes. Em sembla que últimament, en els últims anys, els creadors, els cineastes, la indústria, el mateix públic han utilitzat o senten que el cinema no és una eina de lluita o de denúncia, i a mi em sembla que és un espai que s'hauria de recuperar. Hem de denunciar coses i denunciar-les amb entreteniment. Una pel·lícula l'hem de disfrutar per la bellesa, per la plasticitat, per l'acció, per l'energia, per les històries d'amor. Però em sembla que hauríem de començar a introduir aquest tipus, començar-ne a parlar una miqueta més, començar a recuperar el públic des de la implicació social. Jo crec que no ens deixem sorprendre, tot el contrari. És a dir, el públic acostuma a voler, i fins i tot els creadors també, a fer el mateix que han fet els altres. És a dir, estem en una espiral d'aquelles que costa sortir, però costa sortir perquè el món està com en aquesta espiral. Intentem copiar el cinema americà i cada vegada ho fem millor, però expliquem les mateixes històries que explicarien els americans. Estem perdent personalitat, segur. Estem explicant pel·lícules de por i ho fem molt bé, molt bé, molt bé. Hi ha grandíssims directors que saben arribar a l'emoció de la por, però són les mateixes històries que explicarien els americans. A mi em sembla que hem de procurar explicar-nos una miqueta més a nosaltres mateixos. No tinc problemes de fe. No és la seva fe el que volem sotmetre a examen, sinó la seva actitud, la disciplina. Ha viscut 20 anys al Brasil. Li dono gràcies a Déu per haver-me enviat. Què més podria desitjar a la vida? No s'ho agafin malament, però per mi que no tenen ni idea d'on es fiquen. São Félix és la fi del món. La fi del món. A partir d'aquí comença. La pel·lícula, la minissèrie d'Escalç sobre la Terra Vermella va obrir els ulls a moltíssima gent. Aquest personatge que el tenien una miqueta aquí va passar a tenir cap i peus, no? El cos. I la gent estava absolutament sorpresa. És a dir, crec que sí, que hem de trobar dintre, explicar històries de personatges i de gent important de la nostra cultura o de la cultura que ens toca de prop. Perquè aprendrem
aprenem història, aprenem lluites, aprenem personatges i que ens carreguen d'energia i de força per seguir cada un de nosaltres més endavant. A mi el Pere m'ha canviat una miqueta la vida, Pere Casal Làliga, d'alguna manera a mi i a tots els que vam estar allà al Brasil. Ara entenc la seva idea de progrés. A vostè el que li toca és dir missa, confessar, batejar i enterrar morts. Vau venir a Sau Fèlix per canviar les coses. Fes el que calgui, però canvia-les. Com m'has canviat a mi. Han mogut la tanca i han ocupat les nostres terres. Estan arribant! Només us demano una mica de calma. La violència no és la solució. Que hi ha moltíssimes històries que la gent desconeix, històries que són èpiques i que són del nostre passat, són de la nostra pròpia història i a vegades són moments que estan succeint ara, però que a mi em sembla que és l'espai de recuperació que hem de tenir, un espai de debat, un espai de trobada, de històries que ens interessen amb moltíssima gent, potencialment moltíssima gent, perquè ens puguem tornar a trobar en el cinema.